Per la classe d'avui necessitaràs una manta que col·locaràs enrotllada com un xurro a darrere la teva esquena, a lo llarg de l'esterilla. Aquí comença amb les mans a sobre dels genolls, esquena ben llarga. Posa l'atenció cap a dintre. Mira de notar les sensacions corporals com el contacte de les mans amb els genolls, contacte de glutis amb el terra i focalitza't en la respiració. Col·loca mans juntes al centre del pit i anem a cantar 3 vegades l'om. Inhala. Escolta la vibració dins teu, relaxa les mans. Anem a fer rotació amb els ombros, inhalant amunt, exhala, baixa. Inhala amunt, exhala, baixa. Fes canvi de sentit. Fes stop. I aquí estiraràs braç dret amunt i amb la mà esquerra t'agafaràs el colze dret per empènyer el cap endarrere i a baix. Respira obrint bé el pit i allargant bé l'esquena. No deixis que s'arrodoneixi. Allarga sempre inhalant. Fes canvi. Ves a agafar-te amb la mà dreta, colze esquerre i empenys cap a baix, estirant bé tota la zona de l'aixella. I estira els dos braços, entrecreua dits, allarga tot el tronc inhalant i te'n vas cap al costat dret. Mantén aquí les respiracions amagant panxa, allargant esquena, obrint el pit i ajuntant omòplats al darrere. Inhalant, torna al centre i exhalant, te'n vas a l'altre costat. Respira aquí, obrint el pit, ajuntant omòplats. Sentint l'estirament ara al costat contrari. Torna al centre, baixes els braços. Mans a sobre dels genolls i anem a fer cercles des de la cintura. Inhales al darrere, exhales al davant. Fem canvi de sentit. Pares al centre, una respiració profunda. I deixa caure el cap endavant. Deixa que pesi.
I porta la barbeta cap al costat dret, deixa caure el cap endarrere i fes les voltes senceres. Inhales quan ets al darrere, exhales quan vas al davant. Sigues conscient d'aquest moviment, fes-lo suau, si notes tensions, passa a poc. Passa pel centre i fes canvi de sentit. Sempre a poc, notant aquests petits sorollets que es poden sentir a dintre, sincronitzant amb la respiració. I et quedes al centre, fes una respiració profunda. Torna a poc, una respiració més. I anem a col·locar-nos la manta a darrere l'esquena just al sacre, cames creuades, i des d'aquí, mans a sobre de genolls, inhala, creix amunt, exhala, arrodoneix, mires al melic. Inhalant, creixes amunt, obrint el pit, ajuntant omòplats, exhalant, arrodoneixes. Inhala, creix, exhales, arrodoneixes. Inhales amunt, arrodoneix. Queda't aquí mirant el melic. I des d'aquí baixaràs a poc endarrere, col·locant les mans, deixant tota l'esquena sobre de la manta, el cap també. Deixaràs braços al costat del cos. Fes 3 respiracions, deixa anar tot l'aire per la boca. Tanca els genolls a poc fins que es toquin. Separa els peus. Ves a col·locar mans juntes a la panxa. I anem a fer respiracions completes. Inhalant, infla panxa, costelles i pit. Exhalant, buida panxa, costelles i pit. Revisa com està la teva zona lumbar. Si la sents molt carregada, pots pujar pubis amunt, baixar el melic cap a baix. És important que els teus genolls es toquin, que no hagis de fer força amb les cames. Observa el pes de les teves mans aquí a la panxa. Col·loca les mans ara a les costelles. Segueix relaxant els braços. Nota ara com l'aire passa per les costelles venint de la panxa i t'ajuda a eixamplar tota aquesta zona. Segueix focalitzant l'atenció en la respiració.
Quan et despistis, recorda tornar sempre a sentir l'aire com entra i com surt a través del nas. Col·loca les mans a les clavícules. Mira de relaxar els braços, que els colzes toquin al terra i impulsa l'aire a la respiració fins aquí dalt. Recorda sempre que la teva exhalació sigui el doble de la teva inhalació. Si inhales amb 4, mira d'expulsar l'aire amb 8. Busca una mida que et sigui còmoda. Potser inhales amb 3, expulsa amb 6. I a poc trauràs la manta del darrere, deixaràs tota l'esquena al terra, estira braços endarrere, cames endavant. Ves a fer rotacions amb els peus. Fes canvi de sentit. Fes stop i ves amb els genolls al pit. Abraça'ls i fes un massatge d'un costat a l'altre. Pararàs aquí al centre. Ves a estirar braços amb creu i portes els genolls junts ben a prop del pit, cap al costat dret. Deixa que les cames reposin al terra, els peus també, i la teva mirada just cap al costat contrari. Segueix fent respiracions completes, portant l'aire des de baix. Inhalant, tornes cap al centre i exhalant, te'n vas cap a l'altre costat. Deixa que pesin les cames. La
La teva mirada cap al costat contrari d'on tens les cames. Torna cap al centre i des d'aquí col·loca els braços al costat del cos, estires les cames en l'aire i et dones impuls per seure. Seu aquí amb cames creuades, mans a sobre de genolls. Respira un moment sentint aquí la columna vertical. Ves ara a col·locar mà dreta sobre genoll esquerre, estira braç esquerre amunt, allargant tot aquest costat esquerre i et deixes caure cap al costat dret. Mires cap a dalt, sent com s'estira tot aquest costat. Respira profund. I baixes. Anem ara amb mà esquerra sobre genoll dret, puges braç dret amunt. Estira tot aquest costat. Col·loca ara mà dreta sobre genoll esquerre i queda't aquí davant amb tot el tronc endavant, el cap relaxat. Respira i porta l'atenció cap a dintre. Ves a estirar braços endavant, deixes el cap entre les mans, deixa el que pesi. I puja glutis amunt, anem a la postura dels 4 punts. Recorda ubicar les mans per sota d'ombros, genolls per sota de cintura. Inhalant, aixeca cap i glutis i exhalant, arrodoneixes, mires al melic. Inhales, aixecaràs el cap, els glutis, deixaràs caure la panxa i exhalant, arrodoneixes, mirant al melic. Inhala, aixeca cap, glutis, obre el pit, ajunta omòplats. Exhala, arrodoneix. Inhala, aixeca. Exhala, arrodoneix. Queda't aquí mirant el melic. Empeny bé amb les mans al terra. I torna cap al centre a poc. Estires els braços endavant, deixes el front a terra. Allarga tota l'esquena. Ajunta omòplats i anem a fer el llibre. Obre braç esquerre pel costat esquerre, passa per sota del dret, mires per sota de l'aixella cap al sostre. Respires aquí, mantenint els genolls per sota de la cintura. Torna cap al centre amb els dos braços, fes una respiració aquí. I fem canvi, obre braç dret pel costat dret, passes per sota de l'esquerre. Mires d'ajuntar omòplats al darrere, de buscar amb la vista el sostre.
Torna cap al centre i ens anem a seure sobre els talons. Deixa braços endarrere, relaxa els ombros. Puja a poc, amagant el cap, arrodonint l'esquena suau, faràs rotació d'ombros endarrere. Queda't amb les mans a sobre dels genolls un moment, respira aquí. Farem ara una torsió cap al costat dret, amb la mà esquerra sobre genoll dret, braç dret endarrere, mires per sobre de l'ombro i ben lluny. Inhala, creix, exhala, gira el clatell. Fes canvi suau cap a l'altre costat. Inhales, allargues, obre bé el pit, sent aquesta torsió des de baix. Torna al centre, col·loca mans sobre genolls, fes una respiració profunda. Ves cap als 4 punts, cargola els dits dels peus i puges cap al gos que mira cap a baix o Adho Mukha Svanasana. Flexiona un genoll i després l'altre. Comencem a estirar el cos. Allarga bé braços. Empeny amb les mans al terra. Queda't a la postura del gos, el cap relaxat mirant el malic, peus separats un pam, més o menys, mans separades la distància dels teus ombros. Ves ara avançant endavant amb els peus cap a les teves mans. I aquí faràs 3 respiracions, deixant anar tot l'aire per la boca. Agafa't els colzes, balanceja el tronc d'un costat a l'altre. I pares al centre. Deixaràs anar els braços. T'agafes les mans al darrere, entrecreua dits, allarga bé braços, deixa que caiguin endavant. Pots flexionar una mica més els genolls per deixar que caiguin els braços encara més. Baixa braços, fes lliscar les mans per les cames i des d'aquí puja a poc, amagant el cap, arrodonint l'esquena suau, recol·locant una vèrtebra sobre de l'altra. Quan siguis a dalt, fes rotació d'ombros endarrere i queda't a la postura de la muntanya. Palmells que miren endavant, coroneta cap al sostre, cames actives.
i sent la teva respiració. Anem amb la postura d'equilibri. Agafa't aquí el turmell, estira el braç amunt, inhales aquí i exhales 3 vegades. Amb la mateixa mà agafem el mateix turmell i l'altre braç pugem amunt. Des d'aquí vés a buscar la postura d'equilibri endavant en la mesura que tu puguis. Mira de fer 3 respiracions profundes. I desfàs a poc. Sent l'equilibri un moment sobre els 2 peus. I fes canvi de costat. T'agafes el turmell, estires el braç i respires 3 en la postura vertical. Avances endavant buscant l'horitzontal en la mesura que puguis. Apreta panxa, mantén els ulls connectats en algun lloc concret i respira. Desfés a poc. Postura de la muntanya. Anem al principi de l'esterilla per fer les salutacions al sol amb la variant del guerrer 2 i del guerrer 1. Aquí, allarga braços, inhales. Exhales, baixes, portes el pit cap a les cuixes, amagues el cap. Inhales endavant, obre el pit. Ves directament a la planxa amb un salt o amb 2 passos. Alinea cap, talons, glutis i baixes cap a baix amb chaturanga si pots i vas al gos que mira amunt o a la cobra, depenent. Ves a gos que mira baix i respira 3 vegades. Passa peu dret al davant, col·loca peu esquerre obert per passar el guerrer 2, braços ben paral·lels. Mira de respirar 3 vegades aquí, buscant que el genoll estigui per sobre del teu taló, ombros relaxats. I baixa braços per anar a la planxa. Chaturanga amb colzes endarrere. Un gos que mira amunt. Gos que mira avall. 3 respiracions aquí. Passa peu esquerre davant, obres el peu dret. Ves al guerrer 2. Relaxant els ombros, mirant endavant, la teva mà del davant. Genoll per sobre de taló. I baixes a la planxa. Chaturanga. Gos que mira amunt. Gos que mira baix. Respires 3.
I passes endavant els dos peus, primer un, després l'altre, inhalant, puges amunt, mans al pit i una respiració profunda. Anem ara amb el guerrer 1. Inhalant, allarga braços. Exhales, baixes, pit cap a les cuixes, amagues el cap. Mires endavant, inhalant. Mans a terra, cama dreta darrere, esquerra també i a la planxa. Chaturanga, gos que mira amunt, gos que mira avall. I respires 3 vegades. Passa peu esquerre davant, puja braços amunt, inhales, allargues bé els dos braços, guerrer número 1. Baixes per anar a la planxa. Chaturanga, gos que mira amunt, gos que mira avall. I anem amb peu dret davant, estira braços amunt, obre bé el pit, situa genoll per sobre de taló, la teva pelvis completament perpendicular a la cama del davant. Baixem per anar a la planxa, baixem amb chaturanga, gos que mira amunt, gos que mira avall. Respires 3. I mirant al davant reculls peu dret, peu esquerre, estira braços, inhales. Ves amb mans al pit. Fes una respiració profunda. Relaxa braços al costat del cos. Postura de Tadasana, deixant que la teva respiració s'enlenteixi. Notant tota aquesta escalfor que ha generat el cos i que possiblement pots sentir a les mans també. Aniràs a col·locar les mans en algun punt del cos que ho necessitis i miraràs de trobar aquí la teva respiració, de sentir el batec del cor. I relaxa les mans i fent la nina de drap baixem cap a baix amagant el cap, arrodonint esquena, suau, vas deixant els braços i arribis allà on arribis. Fes una respiració, deixa anar tot l'aire per la boca. Col·loca les mans a banda i banda dels peus i passarem a la planxa. Alinea cap, glutis i talons. I des d'aquí portaràs els genolls cap al terra, el pit i la barbeta també, deixant glutis amunt. Aquí et prepares per fer la cobra. La cobra deixes front a terra i avances ara amb la barbeta allargant, puges sense mans, apreta bé cames i acabes d'empènyer amb les mans deixant sempre el melic enganxat al terra. Inhala i exhala notant aquí aquest balanceig a la zona de la panxa. I baixes, front a terra, una respiració de descans. I torna a allargar
Inhala amunt, puja sense mans. Acabes d'apretar les mans, puges, melic enganxat al terra. Respira aquí. Baixa suau, front a terra. Una de descans. I allarga barbeta. Puja cap amunt, sense mans primer. Acabes de col·locar les mans i respira aquí. Allunya ombros de les orelles. I aniràs amb una orella al terra, relaxaràs els braços. Deixa els dits grossos dels peus que es toquin. Deixa talons que caiguin cap als costats. I fes canvi suau d'orella. Deixarem el front a terra i passarem a fer la llagosta col·locant les mans enganxades al terra i aquí apreta amb les mans per aixecar el tronc i les cames alhora i respirar 3 vegades. Relaxa, una respiració de descans i tornes amunt. I relaxa, deixa una orella al terra. Relaxa braços, dits grossos dels peus que es toquen i talons que cauen cap als costats. Fem canvi suau. Tornaràs amb el front a terra i aniràs a agafar-te els turmells. Anem a fer Dhanurasana. Des d'aquí empens amb els peus endarrere, aixeques el tronc i respira notant el massatge a la zona de la panxa. Mira d'ajuntar dits grossos dels peus separant els genolls. Si no hi arribes, simplement braços endarrere i peus aixecats. Descansa, fes una respiració de descans. I farem la última, empenyent amb els peus endarrere, obre bé el pit, respira aquí, relaxa ombros. I deixa anar, front a terra, mans a l'alçada del pit i ves a la postura de la llavor. Ajunta els dits grossos dels peus, separes els genolls, deixes braços endarrere i respira. Inhala profund sentint com s'infla la panxa i la zona lumbar i exhala profund també deixant anar. Ves a estirar els braços endavant. Relaxa ombros, que no et quedin col·lapsats aquí, enganxats a les orelles. Allunya els ombros de les orelles. Pujaràs cap als 4 punts i des d'aquí inhala molt suau, arqueja poquet i exhala profund, arrodoneix tant com puguis.
Inhala suau, deixes anar la pelvis, obres bé el pit i exhala profund. Inhala suau i exhala profund. I avança a poquet endavant, cap al principi de l'esterilla. Et quedaràs amb els genolls al pit, inhala i creix amunt, obre bé el pit. I exhala, arrodoneix mirant el melic. Inhala, creix. I exhala, arrodoneix. Inhala, puges amunt. Exhala, arrodoneix. Inhalant, allargues, estira els braços endavant i ens anem endarrere col·locant vèrtebra a vèrtebra al terra. Queda't amb els genolls al pit. Balanceja't suaument d'un costat a l'altre. Aniràs a col·locar els braços amb creu, creuaràs la cama esquerra per sobre de la dreta i portaràs genolls junts cap al teu costat dret, ben a prop del braç. La teva mirada just cap al costat contrari. Inhala profund i deixa anar les cames des de la cintura fins als peus, fluixes, relaxades, que el propi pes de les cames faci la força, la feina. Inhalant, puges cap al centre, canvies el creuament, anem ara cap al costat esquerre. Allibera des de la cintura fins als peus les cames. Mires cap al costat contrari d'on tens les cames. Visualitza aquesta torsió amb tota la columna aquí, torsionant per baix cap a una banda, per dalt cap a l'altra. És com si exprimíssim una esponja. Això t'ajudarà a eliminar toxines, a deixar anar tensions. Quan acabis la pràctica és important que beguis aigua. Torna cap al centre. Desfés el creuament. I des d'aquí, ves amb cames en l'aire, anem a Halasana. Inhales i passes cames per sobre del cap i endarrere. Col·locaràs les mans a l'esquena, colzes ben junts. I si els peus toquen a terra, pots entrecreuar dins de les mans, estirar bé els braços per empènyer amb els braços contra el terra. Allarga bé les cames, estira bé genolls. Dits dels peus, si toquen cap a terra, se'n van cap al teu cap i els talons que busquen el terra, allargant bé tota la cama. Des d'aquí, prepares ja la baixada, acostant les cames al cos i anar deixant vèrtebra a vèrtebra al terra. Queda't amb els genolls al pit. Balanceja't d'un costat a l'altre. Aniràs a buscar el bloc per col·locar-lo a sota del sacre. Si no tens un bloc, pots fer servir un coixí que sigui dur, gruixut. Deixa anar les cames, els peus que caiguin cap als costats, braços endarrere. Assegura't que el bloc està col·locat a sota del sacre i no a les lumbars. I aquí fes 3 respiracions, deixa anar l'aire per la boca. Col·loca plantes dels peus juntes, obre bé els genolls per balancejar-te i fer l'últim massatge aquí a la zona lumbar.
Pararàs al centre, tanca genolls i baixa braços. Pujaràs els glutis amunt per treure el bloc. I aixecant el cap acompanyaràs vèrtebra a vèrtebra al terra fins a deixar el sacre al terra. Ens prepararem per la Shavasana, deixant anar braços, relaxant cames, deixant anar peus. Fes 3 respiracions, deixa anar tot l'aire per la boca. I recorda que pots enllaçar amb el vídeo de la Shavasana que també està al YouTube.